Per 44 anys consecutiu, l'exposició de paneres de fruits del camp ha estat al centre de la Fira de Sant Isidre. L'activitat agrícola de Viladecans i la comarca és protagonista aquest cap de setmana en un esdeveniment que amb el temps ha incorporat molts altres participants. Amb les activitats que es fan tant a nivell d'alimentació de quilòmetre zero, amb la gastronomia, com a nivell de venda, els mateixos pagesos, les entitats, cada vegada més entitats, cada vegada més activitats de les entitats de Viladecans i, evidentment, les empreses, que estan canviant molt. Cada any tenim empreses noves, empreses diferents, que el que volen és donar-se a conèixer a la ciutat. Per tant, jo el que diria és que la fira, en comptes d'anar un sector creixent per sobre dels altres, el que ha fet és, amb el seu conjunt, tots han tirat endavant i tots han crescut. La inauguració ha tingut com a convidada d'honor la nova alcaldessa de Gavà, Raquel Sánchez, acompanyada de l'alcalde de Viladecans i bona part dels regidors, han visitat els estands de la Fira Comercial, on les empreses es donen a conèixer. També han passejat per la 13a mostra d'entitats, un exemple del dinamisme de la vida associativa de la ciutat. L'alcaldessa ha destacat la pagesia com una tradició que uneix Viladecans i Gavà. Jo deia abans, no?, que ens uneixen moltes coses a Gavà i Viladecans, i una d'aquestes coses, doncs, és aquesta vinculació històrica nostra amb la pagesia, amb l'agricultura. I per això, perquè ens sentim molt orgullosos d'aquesta vinculació històrica, doncs, la protegim, la reivindiquem, la promocionem. Precisament per enfortir l'activitat agrícola de la ciutat, a partir del juny hi haurà mercat de pagès a Can Xic tots els dimecres. Tenir també un altre ingrés, com pot ser, doncs, anar a vendre un producte, una part d'aquest producte, doncs, al mercat de pagès, tant sigui Viladecans, també s'està intentant, doncs, poder donar, doncs, tota la setmana a diferents llocs, també de Baix Llobregat, però també sempre amb la condició que sigui aquest producte fresc, que sigui del municipi o que sigui de la vora, que estem parlant de proximitat, que diuen quilòmetre zero, que, o sigui, pot ser amb bois o des de Climent, però aquest producte sigui fresc i d'aquí. De moment, els productes de quilòmetre zero ja es poden comprar tot el cap de setmana a la Fira de Sant Isidre. A més, es pot participar en nombroses activitats per a tots els públics i conèixer les empreses i entitats de Viladecans.